Tenim un dia bo, ja veurem com acabarem amb la calor. Jo res més que encoratjar-vos a que tingueu esperit olímpic i que disfruteu aquests dies. I ja més que res d'ara passo la paraula a la Imma Oliva, que és la regidora, perquè faci una miqueta les paraules d'inauguració oficial. Moltes gràcies! Jo soc la Imma, tal com ha dit el Benjamí, estic aquí en representació de l'Ajuntament. M'ha fet molta il·lusió, és la primera vegada que tallo una cinta i m'emportaré això, carregada de la vostra, aquesta energia que despreneu, les ganes que teniu de tornar a disfrutar de la 27a Olimpiada, en aquest cas, així que felicitats i per molts anys més. Moltes gràcies. Hola, a veure, estic molt nerviosa, perquè a mi me coneixeu per la Lídia, no per a representant de l'Associació de Donants de Sang de l'Urgell. Com que aquests dies se preveu que farà molta caloreta, doncs us hem portat un ventall de la Federació Catalana de Donants de Sang per a tots vosaltres. Moltes gràcies! Avui estem en la segona jornada olímpica, estem a la prova de la punteria. Atenció! Molt bé, 5 puntets més. Endavant. Molt bé. 5, 10, 15, 20, 25, 30 i 31 punts. Molt bé, un altre que entre. I otra, molt bé. Molt bé, arregli-ho. Ai, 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 ai. Molt bé, Antònia. És igual el color, és igual. A veure, comptem quants hi té. 1, 2, 3, 4, 5. 5 punts pel Pere. I això són molts punts, però està tot molt... Vinga. Tens 5 punts, Ramon. Te plantes? Te plantes? Tururut!
vinga. Molt bé, 1, 2. Ai, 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 ai. Que en queda una, vinga. Oh, bueno, atenció. Molt bé. Ja t'ho dic. Ja ho dic, venga Teresa. Respira Rolando. El número 4 i el número 2 estan alineats. A les 2 i a les 3, som-hi! Vinga va, comença la segona cursa de ruc. El truquet número 1 ara comença amb molta canya, molt bé. Sí, vinga va, tira va! Número 1 continua en primera posició, número 3 el segueix. Número 4, número 2, és el primer campió! El número 2 està quedant. El 3 comença tirant fort. El 1 està seguint i el 4 ve pel darrere. Número 3 segueix, vinga 3. Atenció, número 4! De quan és aquesta? Aquesta podem menjar 110-115 persones perfectament. Ja.